una lletra ja podem saber com és aquella persona i evidentment no és així, perquè clar, ha de ser un anàlisi en conjunt, has de fer un escrit que tingui 15 línies i solament no veure el que són les grafies en si, sinó el conjunt, tal com està situat en el text. Vull dir que no és una cosa senzilla, sinó que té una certa complicació. Va molt més enllà que si la rodona de la O, el palet de la O va cap amunt, o va cap a una banda, o va cap a una altra. Molt més enllà. Exacte. Tot un conjunt, oi? Sí, sí, sí. Eugeni Barratxina, i a més com a persona que sap de pericials cal·ligràfiques, que ajuda molt a la justícia. Es té que diferenciar el que és la grafologia del que és la perícia cal·ligràfica. La grafologia és una ciència que ens indica com és l'individu, què ens està aportant aquella escriptura i veiem molt el contingut de la personalitat. Quan fem un informe grafològic sempre tenim que comptar, com deia Carme, amb un text extens i després amb la signatura, perquè moltes vegades ens trobem que la signatura és molt diferent al text i llavors aquí un grafòleg té que interpretar-ho. La perícia cal·ligràfica és una tècnica amb la que tenim que anar confrontant una signatura o una escriptura, a vegades són anònims, d'una persona que es considera o sospita que ha pogut fer aquells trets i el que és el document que ha arribat a una empresa o que s'ha deixat en un cotxe, o sigui, moltes circumstàncies. Llavors tenim que veure i anar confrontant per trets, per com tanquen les os, per com és una sèrie d'aspectes que sabem els tècnics amb aquesta ciència, diguéssim.